Hola, Tudi, bona vesprada. Bona Com vesprada. estàs? Bé, estic bé. Bé, en primer lloc, una pregunta obligada que es fem a tots els premiats cada any. Per què has elegit aquest espai? Perquè, clar, hem de dir que eres ontinyentina, però ara mateix estem a Elx. Com s'explica això? Conta'ns. Pues mira, jo, sincerament, jo volia que m'entrevistareu a Ontinyent. Ontinyent perquè és el meu poble, perquè tinc casa, bueno, tinc caseta, no? Com la majoria dels ontinyentins, i em feia il·lusió que poguera ser allí, en la caseta i tal. Però bueno, les coses han anat aixina i este cap de setmana no em venia bé, passava el temps i aleshores jo vaig dir, bueno, pues a ells. I al final pense que no és casualitat, a voltes les sincronicitats existeixen i el vindre així i fer així l'entrevista i que vosaltres ja heu baixat, realment he estat pensant i crec que havia de fer-la així. I per què havia de fer-la així? Pues perquè ha sigut així on jo he realitzat tot el meu treball. Si m'imagine que tinc l'honor i el plaer de que m'hàgiu reconegut un treball, és gràcies a que aquest treball naix d'ací, d'este poble, del sud del País Valencià, un poble que jo no coneixia, quan vaig vindre no havia vingut mai, en l'any 1977, i per tant crec que al final han vingut a parar al meu segon poble, a un poble d'adopció, un poble que m'estime, el poble que han nascut els meus fills, el meu fill i la meva filla, i bueno, i estem fent-lo així en l'estudi de la casa, que és un lloc on he passat i passe moltes hores, no? I precisament d'aquesta trajectòria, d'aquest treball de dècades que has fet, volem parlar al llarg d'aquesta entrevista, no? Perquè, bueno, has dedicat tota una vida al món de l'educació, per una educació pública, laica i en valencià, sobretot en valencià. Has sigut mestra, professora de valencià, coordinadora per l'ensenyament en valencià, investigadora, assessora, impulsora de programes plurilingües i d'immersió lingüística. Has treballat també molts anys d'inspectora d'educació i ara, des de fa 3 anys, eres directora territorial d'educació d'Alacant. En primer lloc, d'on naix aquesta vocació per l'educació, sobretot perquè siga primordialment pública i en valencià? Bueno, pues jo he de dir i confessar així que jo mai, igual que moltes voltes sent mestres que diuen és que jo des de xicoteta tenia la vocació de mestra o de mestre, volia dedicar-me al món de l'educació, doncs jo no. Jo no, vamos, ni me s'havia passat pel cap. De totes maneres, o sigui, jo vaig fer el COU de Ciències a l'Institut d'Ontinyent i jo volia estudiar biològiques. En aquella època doncs jo volia fer una llicenciatura directament, fer biològiques, no sé, era aquestes qüestions, però mestra no volia ser mestra perquè pensava que era no eixir mai de l'escola, o sigui, tenia una sensació de dir... Però en aquell moment, estem pensant que fa d'això 45 anys, no? Mon pare em va posar en la tessitura i em va dir o mestra o res. I jo era la germana major i vaig dir, bueno, tinc que fer alguna cosa, jo tinc que estudiar, no? I aleshores vaig decidir que, bueno, pues mestra, que era el que d'alguna manera els meus pares em van dir que si vols fer estudis té que ser o mestra o res. Després, si vols continuar, ja continuaràs. I bueno, va ser una forma d'enganxe a continuar els estudis. Després, com podeu veure, no m'he penedit en absolut. O sigui, realment jo pense que d'alguna manera els meus pares, pues, inconscientment, em van encaminar a lo que havia de ser la meva vida professional, que he disfrutat molt, que estic disfrutant molt, i que bueno, m'ha portat per les dreceres que he tingut que anar. Per tant, no em naix de dins al principi aquesta dedicació o que jo volia ser mestra, però en el moment que vaig començar a treballar em vaig donar compte que a mi m'encantava. També és de veres que jo havia estat molt també en grups, o sigui, els scouts d'Ontinyent, jo vaig ser fundadora del grup de xiques d'scouts, de guies, vaig ser jefa de grup, també. I tot això, en aquella època, que érem adolescents, que teníem 16, 17, 18 anys, pues, el portava a que d'alguna manera fes docència, aprenies, el relacionaves amb les famílies. Jo era de les majors, quan jo me'n vaig anar a estudiar a València i jo era entonces jefa de grup d'allí dels scouts. I clar, això em va ajudar moltíssim, el tema de les eixides, dels jocs, de tots els aprenentatges que fem,
i quan jo em vaig clavar el primer any en la primera escola, en un muntó de xiquets, pues, vaig utilitzar sobretot les tècniques d'escoltisme, de treball en grup, d'eixides que no estaven acostumats, i em vaig adonar que això era una forma d'aprenentatge que els alumnes disfrutaven moltíssim. O sigui que realment això va ser un camí que jo ja tenia un poquet obert. No? I per què aquest interès especial també en promoure o que fora en valencià, no? En lluitar per l'escola en valencià? Sí, bueno, pues jo realment tinc algunes anècdotes que crec que em marquen la vida, no? Em marquen la vida. Quan jo faig magisteri, només acabar, en ma casa em diuen que jo havia anat a la Purea des de xicoteta, hasta 16 anys, no? I em van dir, bueno, han cridat del col·le que podries treballar ja de mestra en el col·legi. I ahir sí que em vaig oposar, vaig dir que no, que jo si havia fet magisteri era per anar a una escola pública i jo anava a estudiar oposicions. I quan en ese era un moment, també era un moment de transició, un moment on apareixien moltíssims moviments de mestres alternatius, mestres que veien l'educació des d'un altre punt de vista. Va ser també els anys que van començar els moviments sindicals, el Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià, i jo des del primer moment, amics i amigues que tenia, tant dels estudis com altres, es van clavar en aquest sindicat, i jo també. El sindicat era un sindicat de classe, era un sindicat que estava per l'escola pública, i en aquell moment també estava per l'escola pública i en valencià. Era l'època que eixíem al carrer i que demanàvem el tema de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, i estàvem per la nostra llengua. Volíem una escola pública, laica i en valencià. Tot això en aquell moment encara no era possible. Però bueno, jo m'ho creia des de sempre, no? En ma casa els meus pares m'havien parlat en valencià, i va haver una anècdota que a mi vull contar-la, perquè és d'aquests records que tens de quan eres xicoteta, però que te se queden gravats, no? Jo tenia 9 anys i anava a la Purea, com he dit, i estava fent ingrés, era l'any anterior. I un dia estava jugant en el pati, i em vaig cegar, em va caure arena al pati, i els ulls estava tal. I quan vaig a la classe, i ve la monja i em diu que què em passava, en l'ull i tal. I jo vaig dir, es que me se ha metido algo en el ojo, tierra en el ojo. I la monja es va posar molt sèria i va, ¿cómo me se ha metido? La semana antes del mes, a ver si aprendemos a hablar en castellano. En ese moment van cridar els meus pares. Van cridar els meus pares, com una falta, no? I recorde que mon pare, que el pobre no eixia mai de la faena, que tenia una carnisseria, treballava de sol a sol, i van anar mon pare i ma mare allí en la monja, i a mi també em van portar. Entonces la monja, tota molt això, li va dir, deberían ustedes de hablar a su hija en castellano, porque el hablar en valenciano le está restando aprendizaje y oportunidades y tal. He de dir que era de les poquetes xiquetes que parlava en valencià en aquesta classe. I entonces mon pare, que mai ha sigut una persona discreta i molt tal, es va posar molt serio i em va dir, jo li parlo a la meva filla en la meva llengua, en valencià, i en este poble es parla en castellà els gossos. I jo, en aquell moment, vaig dir, tierra, trágame. I l'home va veure, diu, bueno, ho dic perquè les senyoretes que venen a comprar i tenen un gosset, li parlen en castellà als gossos. O sigui, va fer l'aclaració. Però jo, clar, en aquell moment no vaig entendre molt bé a mon pare, i quan vam eixir d'allí estava a punt de que m'agarrara alguna cosa, no? I entonces mon pare em va fer una reflexió dient-me que com anava a parlar-me en una llengua diferent a la d'ells, que seria com una estranya, no? I jo crec que aquell moment va ser quan jo em vaig, com diuen ara la paraula, empoderar, i vaig dir a mi, ningú, o sigui, esta és la meva llengua i la he de defensar. I des de sempre, des d'aquest moment, tenia amiguetes que parlaven en castellà i tal, però jo sempre en valencià. Anava a casa d'aquestes amigues i els pares em parlaven a mi en valencià. I ells parlaven als seus fills en castellà. O sigui que realment, jo després recordant, veig que tot això té un origen.
I, bueno, i a partir d'ahí pues, ja s'inicia tot i des del primer moment pense que ha d'entrar el valencià a l'escola, que no pot estar de ninguna manera com estava, no? I molts anys abans, inclús ho dic perquè de l'any 77-78, que és el primer curs que jo treballe, i encara no estava la llei d'ús. La llei d'ús sabeu que va ser aprovada en l'any 83. Pues jo començo a donar classes de valencià extraescolars en el col·le, en aquest col·legi que jo estava. Pues he de dir-vos que moltíssima gent s'apuntava, molts xiquets s'apuntaven i no tenia prou, o sigui, fins i tot vaig tindre que posar, com ho feia en hores extraescolars i a l'hora del menjador. Abans del menjar hi havia una mitja horeta, una horeta, i entonces jo deia, bueno, pues jo oferís valencià. I s'apuntaven tots els xiquets, no? Molts xiquets. Voluntàriament, inclús hi havia mares que no volien que els seus fills s'apuntaren i els xiquets venien, no? I recorde també celebrar el 9 d'octubre i posar banderes en l'escola i no es veia massa bé, però a poc realment vaig veure que si a la gent se li explica i es veu el perquè de l'interès per la llengua, volen aprendre. I jo he de dir, i això m'ho posa un poc com als 2 anys d'estar així a Elx, jo vaig tindre, Elx va ser el meu primer destí, em van donar al Gorfa. Algorfa és un poble del Baix Segura, que està al costat del Moradí, i, bueno, me'n vaig anar-hi a treballar, i jo, en Algorfa, que ja sabeu, són en castellano parlant i tal, vaig veure que els xiquets parlaven mesclant paraules, moltes, per exemple, l'esgrunsaera, la bòria, voy a parar la mesa, les blees, o sigui, tenien un vocabulari molt de frontera, perquè... I aleshores me se va ocorrir fer una reunió amb els pares i dir-los que la millor manera de que els seus fills saberen castellà i parlaren en castellà és que aprengueren el valencià. Per què? Pues perquè era... Bueno, us ho vaig explicar, no? I vaig a començar a posar paraules i dir, mira, aquestes paraules que vostès diuen i tal. I jo dic, per això m'agradaria que compraren un vocabulari en valencià, el llibre de Pau, que en aquell moment era l'únic llibre que n'hi havia en valencià i tal, i tots els pares, tots, estic parlant de xiquets de segon, de primària, que tenien 8 anyets, tots els pares van dir que sí. I aleshores van fer un treball molt bonic, que cada volta que apareixia una paraula, jo posava, a veure, com la... Per exemple, dient, jo què sé, pues la bòria. Jo dic, bòria, com és? És en castellà, és en valencià, és... I dient, home, en castellà no, bòria, castellano. I dic, sí, vinga, anem a buscar. Vinga, busqueu bòria en el diccionari en castellà. Xiquets de segon. Buscaven i no ho trobaven. I si hi ha niebla? I si hi ha niebla, no, entonces dient, no, jo dic, busqueu niebla. Entonces buscaven niebla, després va haver el diccionari en valencià, buscaven bòria, jo dic, poseu boiro, què tal? I si ja, després posàvem el que significava, total, que al final del curs van fer un diccionari castellà, bueno, castellà no, com es parlava en Algorfa, castellà, valencià en això, de més de 200 paraules. I després... Per poder distingir quines eren d'origen valencià, no? I això era el que realment ells sabien, o sigui, ja sabien quan parlaven en castellà, quan parlaven en valencià, tal. I, bueno, jo vaig estar soles un any. Però l'anècdota més bonica que tinc d'entonces, per el tema del valencià, és que un dels xiquets més fiera que n'hi havia, un Juanito li diuen, quan me n'anava això de la despedida, bueno, me tenc que anar i no sé què, ve el xiquet ahí més plorant, fa, senyor, yo no quiero que te vayas. Jo dic, això, diu, i ara qui nos darà valenciano? O sigui, i estic parlant de l'any 80. Això va ser el curs 79-80. És a dir, molt abans de la llei d'ús, no n'hi havia ninguna animadversió per la llengua. Els pares en aquell moment en Algorfa, en el cor del Baix Segura, van veure que aprendre valencià era una riquesa també per a la seva llengua i per al seu aprenentatge, per a la seva cultura, perquè ells provenien d'allí. I per a mi va ser un any molt bonic, molt entranyable. Després vaig ser assessora de valencià en el Baix Segura i realment jo penso que s'han perdut moltes oportunitats de normalitzar les llengües pròpies d'aquest territori, especialment del valencià. No deuen d'haver-ho fet molt bé. Bé, i després de ser pionera en l'ensenyament en valencià i tots els anys que segueixen, no? Com hem comentat abans, no? Amb tant de treball, tanta dedicació que li has tingut a la llengua i a l'educació. Ara estàs, en aquests moments, eres directora territorial d'Educació d'Alacant.
En què consisteix exactament este treball i què destacaries d'ell? Sí. Bueno, jo penso que este treball, jo que era sigut una atrevida, si l'haguera agarrat, sense haver passat per tots aquests anys. O sigui, jo penso que les coses a vegades arriben quan toca, no? Hi ha coses que t'arriben quan pots dur-les endavant, no? Jo penso que 20 anys enrere ser directora territorial d'educació haguera sigut una gossadia per part meua o per part de les persones que ho agarren, perquè a mi, gràcies als 25 anys d'inspectora d'educació, jo he estat 25 anys d'inspectora d'educació, he pogut afrontar este repte, este treball. És un treball molt complex, és un treball difícil, és un treball on toques tots els pals de l'educació, la gestió, des de transports, menjadors, construccions, infraestructures, horaris. O sigui, és una organització molt, molt complicada que a voltes deixa un poquet al costat tota la part pedagògica que m'agradaria més, però ja sé que no, no? I bueno, jo el que destacaria és que ha sigut una oportunitat que m'ha donat per a tancar un poc la meva carrera professional, perquè ja d'ací jo ja acabe, i aleshores, per aquesta banda, estic molt agraïda. Per altra banda, penso que això està sent un poc una trituradora, no? Això és molt dur, perquè n'hi ha molts requeriments i tenim una societat un poquet, no sé si ha hagut altres moments que ha estat més tranquil·la, però jo penso que ara mateix la societat està molt crispada i a voltes no escolta tot el que ha d'escoltar, no reflexiona tot el que ha de reflexionar i no valora ni respecta el treball de molts professionals que fan possible dia a dia que l'escola estigui en marxa, que les escoles s'obrin cada dia, que tinguin professors, que tinguin transports, que tinguin tots els serveis que estem donant, que hi hagi una educació de qualitat, que és molt difícil d'aconseguir, però en això estem, I per tant, el ser ara directora territorial sé que és un treball que ha tingut un inici i té un acabament que jo veig l'horitzó, perquè és el que toca, perquè molt de temps en això no pots estar. I cal dir també que per arribar al lloc on estàs ara també has hagut de fer molta tasca de formigueta en associacions, sindicats, entitats, altres organismes. Per posar alguns exemples, que no són pocs, has sigut membre fundacional de l'Institut Europeu de Programes d'Immersió, membre del Consell Escolar Valencià, presidenta de l'Associació d'Inspectors d'Educació del País Valencià. Encara ara eres membre de la Junta Directiva de la Unitat per l'Educació Multilingüe de la Universitat d'Alacant i també de l'Associació Cívica pel Valencià, el Tempir d'Elx. Què destacaries d'esta tasca que, diguem, transcendeix l'àmbit acadèmic i professional i aborda altres aspectes també de caràcter social o caràcter polític, no? Altres àmbits, l'àmbit social i polític. Per què també consideres tan necessària la participació en aquest tipus d'entitats? A mi jo penso que la participació social, la participació en associacions, la participació en col·lectius és fonamental per a completar tota una vida, no? Les coses, jo vaig a dir, les coses no es busquen, el va venint, no? Entonces, jo penso que ara sí que pots fer un poc balanç de la vida i jo no soc de les persones que em perpetue potser en una associació o tal. Moltes voltes he sigut iniciadora de les associacions i sempre penso que tot té un temps, que després n'hi ha altres que tenen que anar agarrant el testimoni, el relleu i dir-se. O sigui, jo crec que això és absolutament fonamental en una vida i va portant-te. No el poses en el cap, ara vaig a posar-me així, ara vaig a posar-me allà. Potser ara diria, em costaria moltíssim posar-me a dinamitzar una associació que necessita molta empenta i tal. Jo crec que cada edat té el seu. I és molt bonic el tindre l'oportunitat, quan eres jove, quan eres un poc menys jove, ja més madura, estar en aquests llocs que requereixen de la teua energia. Aleshores jo no m'ha costat gens. En els llocs que he estat perquè he volgut, he estat perquè m'ha arribat,
els camins, quan el vent en la vida els agarres o no, o els deixes o te'n vas per ací per allà, i jo ara quan faig un poc una recopilació d'aquesta trajectòria, ara quan estic escoltant-te dic, sí, la veritat és que he estat sí, i de tots per on he passat guardo un record magnífic, he trobat amics, amigues, he trobat companys ja de vida i he trobat companys de professió i dic una altra cosa, jo penso que l'individu com a individu es multiplica quan treballa més de més. Quan tu t'aïlles, el quedes soles, realment, encara que siguis un geni, no té transcendència, no arribes. Però quan potser una persona normal, però amb una bona actitud, en una constància, es rodeja de gent que acompanyen, tot això es multiplica. Jo sempre he sigut molt partidària del treball en grup, del treball cooperatiu, de que tots ens hem d'ajudar i quan estem més d'una persona, ja quan fem un grup, ja el treball té molt més ressò i més força. Sí. Efectivament. I bé, al llarg dels 2 anys també, en relació amb el que estem parlant, amb el món educatiu, el món de la promoció del valencià, has escrit multitud d'articles tant en revistes acadèmiques i professionals com en premsa i fruit d'aquests treballs, darrerament has publicat un llibre, que el tinc ací, un llibre que és un recull de bona part d'aquests articles, que porta com a títol Des del sud valencià, escrits de resistència i esperança. Què pot trobar el lector que s'aventura a llegir este llibre? La veritat és que aquest llibre per a mi ha sigut un regal que tampoc m'esperava, però això dic que va ser una iniciativa d'una amiga, d'una companya que em va dir per què no fas un recopilatori dels 13 anys. O sigui, jo durant 13 anys el sindicat, l'STPB, té una revista que es diu Allioli, que és una revista de reflexió, una revista on hi ha articles, on hi ha columnes i tal, i en l'any 2000, crec que va ser, 2002, em va dir que per què no feia periòdicament, quan es publicava la revista, que era mensual, després bimensual i tal, feia una columna on jo transmitira com estava, com em trobava. Hem de pensar que aquesta època és l'època on està el PP, on està el Partit Popular, on van haver per a mi moltíssimes retallades en educació, a tots els nivells, no? I sobretot el tema del valencià va patir un retrocés, un poc va haver una frenada, és allò de que quan tu no li dones, no insufles un aire a una cosa, doncs va poquet a poquet parant-se, no? Com un molí que va poquet parant-se si no li vas espentant. I això passava, no? Espentaven, estava allí tot, a veure, bueno, que sálvese quien pueda, un poquet pa acá, pa allà. I entonces jo a escriure, i m'han dit, mira, tu posa allò que no pots dir. I a més jo era conscient que estava en una revista sindical. Aleshores vaig començar a escriure, tenia un espai molt curt, o sigui que per tant vaig tenir que ordenar molt bé les meves idees, saber sintetitzar, i vaig començar a parlar d'aquelles coses que em preocupaven, no? A partir d'anècdotes, a partir de fets. Jo també estava des d'un lloc privilegiat, no? Perquè jo podia entrar en les escoles, jo tenia una zona, sempre una zona d'actuació, i tenia contacte amb professorat, amb famílies, amb els ajuntaments, etc. No? Llavors, tot això que anava apareixent, jo a voltes ho he posat. No sempre eren coses de reivindicació en plan tal, sinó a voltes coses bones, coses que jo dia, anem a obrir la botella mig buida. Què podem treure d'aquesta situació que estem patint d'alguna manera? I, bueno, a poc vaig anar escrivint i, clar, primer em van dir que buscara un nom, no? Un nom per a la columna. I em vaig ir des del sud valencià. O sigui, per què? Perquè el sud valencià és moltes voltes el gran desconegut del país. La gent sempre miren cap al nord, no sé per què. Tot el món mira a Europa i tal, tots miren cap al nord. València, Barcelona, tal. Però el sud sempre es queda ahí. I és de veres que això de que el sud també existís, nosaltres també existim, el sud per a mi m'ha donat tot, realment, perquè m'ha donat un espai on treballar i on dir, així toca, no sé, fer una miqueta de tasca, no? I per això vaig posar des del sud valencià. Quan ja entré en la direcció territorial, casualitat, la revista també acaba una etapa de la seva vida, coincidís, i ara estan fent un altre tipus de revista, i em diu que per què no faig el recull.
I jo dic, això ara ja no interessarà, perquè resulta que són articles també molt puntuals, molt d'un moment determinat, però també hi ha reflexions un poquet més genèriques, no? Ja comencem a repassar els articles i veig que podia ser útil. Jo parle, com estava dient abans, parle amb amics i companys i companyes que m'han acompanyat i els dic què pensen, si creuen que val la pena publicar-los i tal, i tots em diuen que clar que sí, i el llibre té de bo que cada capítol està prologat per un amic o una amiga, per un company. O sigui, jo crec que el millor que té el llibre a voltes són els pròlegs, no? Els pròlegs de cada capítol, perquè n'hi ha gent molt boníssima, no? Molt interessant, gent lluitadora, gent que ha treballat molt per l'educació pública, per l'educació en valencià, i per a mi això és el luxe del llibre, no? Que no és un llibre meu soles, és un llibre, jo diria, coral. És un llibre fet per molta gent, encara que arrepleguen tots els articles, molts articles, la majoria dels articles que durant aquests 13 anys hem anat fent. I a mi gent que ha anat llegint-lo diu que és actual perquè les coses malauradament no han canviat tant i perquè en algunes qüestions encara queda molt per fer i dona una miqueta i s'empenta algunes coses. Estan fetes des de la il·lusió, des de la passió, des d'aquesta reflexió que a voltes dius, mira, per almenys tenim un altaveu, no? I sí, m'ha donat molts bons moments i molts records l'escriure el llibre. Precisament comentaves també la deixadesa, no? Quan el govern del PP, no? Quan el PP tenia el govern de la Generalitat, la seva deixadesa, no? Pel que fa a la promoció del valencià i de l'escola en general. Ara, amb el nou govern, sembla que hi ha una posició envers el valencià, però així tot encara trobem certes traves, per exemple, per aplicar la llei del plurilingüisme. Quin diagnòstic em faries d'això, del moment actual que estem vivint, i què augures per al futur? Jo, encara que no sigui políticament molt correcte, he de dir que jo esperava més d'aquest govern respecte a la normalització del valencià. Per moltes raons. Primer, perquè és de veres que no té comparació. L'actitud, l'obertura, el treball que s'està fent, el tema de la llei de plurilingüisme. Sé que ha estat sent costós, que estem és un moment de pactes per a no trencar res, estem en un moment com delicat, no? Entonces pareix com si això del valencià siga una porcelana xinesa que cuidado no la toquem, no siga cosa que al final la perdam. I jo recordo que quan es va aprovar la llei d'ús i ensenyament del valencià, un grup de gent, entre altres estava jo, vam ser molt crítics. Vam pensar que la llei d'ús haguera pogut anar molt més enllà i estem parlant de l'any 83. I sobretot vam ser molt crítics en una part de la llei que era el tema del tractament en les zones no valencianoparlants. Crec que es va perdre en aquell moment i s'ha perdut durant tots aquests anys molt de temps, un temps preciós, perquè el País Valencià és un. L'haver diferenciat entre zones històricament valencianoparlants i zones històricament castellanoparlants i haver donat el tractament del valencià absolutament diferent. O sigui, hem de saber que encara avui aprendre valencià en zones històricament castellanoparlants, com pot ser el Baix Segura, Elda, Villena, les comarques castellanoparlants que es consideren inclús en la llei d'ús, és voluntari. Hasta l'aprenentatge del valencià, voluntari. I no és obligatori ni siquiera 4 hores de valencià. I clar, si volem estructurar un país i volem que el país s'estructura des de tot, des de la cultura, des de la llengua, des de les nostres arrels, i després jo inclús qüestionaria si són històricament castellanoparlants, perquè en el tema del Baix Segura, per exemple, a veure on estava la primera universitat catalana i on es parlava el millor català i el més vell catalànex del món, la Universitat d'Oriola. I les actes fundacionals de Callosa del Segura, d'Oriola i tal, estan en català, estan per Jaume I. Per tant, històricament, està clar que, a més, estem en una zona de frontera també per lo que he estat explicant abans. Aquesta gent necessitava i tenia dret a saber quin era l'origen de la seva llengua, a aprendre valencià
almenys en els moments de l'escolarització bàsica, no? Primària i secundària. Jo he estat 8 anys de professora associada a la Universitat d'Alacant, he tingut molts alumnes i molts alumnes del Baix Segura i al principi que, valenciano, en vas a donar la classe en valenciano, i després, al llarg dels anys, acabaven dient-me que havien sigut discriminats, que els hagués agradat tindre valencià com a assignatura obligatòria, tindre les assignatures en valencià des de ben xicotets, perquè ara estaven estudiant la carrera de magisteri, volien ser mestres i necessitaven saber parlar en valencià i necessitaven tindre una fluïdesa. I tots sabem com s'aprenen les llengües. Quan més xicotets millor, el tema de desavantatges d'un bilingüisme, etc. Per tant, què és el que jo pense? Pense que s'ha treballat molt, moltíssim, que en el moment, i a més ho hem dit abans, que vam dir, en les zones que no es parla molt el valencià, com era Elx, com era Alacant, vam implementar els programes d'immersió lingüística, que són programes, que he de dir, que són programes que la definició d'immersió lingüística no se la inventem nosaltres, són programes que existeixen arreu del món, a Canadà, a Finlàndia, a banda dels nostres territoris bilingües, no? Com a Catalunya o com fins i tot a les Illes Balears, etc. O sigui que la immersió lingüística és la denominació científica que se li dona a l'aprenentatge de dues llengües partint de la llengua minoritzada, que a voltes no és la minoritària, en les escoles i en l'educació. I n'hi ha moltes investigacions fetes al respecte. Nosaltres vam ser una de les primeres comunitats que vam començar en aquests programes i a més van donar molt bons resultats. Però en l'època del PP es van demonitzar i no es podia parlar d'immersió lingüística. Jo, sincerament, esperava que en aquest govern el tema de la immersió tornara a posar-se en el lloc que li corresponia, tornara a llevar-li aquesta demonització i explicar-lo des d'un punt de vista científic, des d'un punt de vista lingüístic, des d'un punt de vista filològic. Les universitats accepten aquesta dominació i, a més, no sols l'accepten, sinó que la protegeixen i és on estan fent les investigacions. I, per tant, què és el que ens ha passat? Pues que, malauradament, hem perdut una altra oportunitat. Estem acabant la legislatura i jo crec que s'haurien d'haver fet dues coses, però sobretot una. Hauríem d'haver llevat l'exempció del valencià en les zones històricament castellanoparlants. L'exempció del valencià és un lastre que lastra el nostre territori, que lastra la nostra educació i que, a més, està discriminant a tot l'alumnat no valenciano parlant i d'unes zones i d'uns territoris que l'únic que fem és cada volta crear una barrera i un mur més gran. Doncs hauríem d'haver llevat l'exempció. Aquesta és la primera. No s'ha llevat. Sé que la llei d'ús encara té molts aspectes per a desenvolupar i per a aplicar. Per això a voltes dius, millor no tocar-ho, no? Però sí que haguem pogut tocar fent una modificació a la llei d'ús en alguns aspectes, com és este, i després ser una miqueta més agosarats en el tema dels programes. Els programes plurilingües, jo crec que ara mateixa, després en la llei de plurilingüisme, el percentatge de valencià en les zones del sud ha baixat. Ha baixat. Estem pitjor que fa uns anys. I jo ho sé moltíssim, però és així. I si no ens posem a fer els estudis i les investigacions, ara no és el moment de dir-ho. Bé, i per anar acabant ja, més enllà del món educatiu, com trobes la vitalitat del valencià en la societat valenciana en general? Cal continuar lluitant, cal continuar treballant? Tens algun desig especial per als pròxims anys sobre el tema? Malauradament, cal continuar treballant, cal continuar reivindicant, cal continuar encara en aquesta discriminació positiva que necessita la llengua, el mateix que estem fent en altres àmbits, com el tema de la dona o el tema tal, pensem que les coses estan més normalitzades, que estem en una societat democràtica, que realment ja n'hi ha coses que no s'hauria ni de parlar, però en el cas concretament de la llengua, i després es veu que sí que s'ha de parlar, en el cas concretament de la llengua no estem ni molt menys en una situació d'igualtat, en una situació de mirar per igual en les altres llengües, estem en una situació prou minoritzada que no minoritària,
És de veres que n'hi ha comarques, com les comarques centrals, de la Vall d'Albaida, en fi, que es nota, no?, que la vitalitat de la llengua ha pujat, està molt millor. Jo mateixa, és una gran diferència, quan vaig a Ontinyent estic com més tranquil·la parlant, no? Però en les zones, en les grans ciutats, en València, ja no parlem d'això, en València, en Alacant, en Elx, el valencià pues, se sent poc. Sí que és de veres, i per ser justa, és que, clar, ara la població entén més, o sea, no, ja no el diuen hábleme en cristiano, o tal, ja no s'atrevissen a dir-ho, no? Una altra cosa és que ho pensen, no s'atrevissen a dir-ho. O sigui, ja n'hi ha poquet a poquet un cert respecte. O sea, respecte, o sea, te ho dicen, venga, va, te perdono la vida, puedes hablar, yo te entiendo, aunque yo no lo hable, yo te entiendo, però n'hi ha encara una situació de diglòssia permanent. Avui mateixa jo he estat en un ajuntament, que no diré què, un ajuntament molt valenciano parlant, on tota la gent en els que estàvem reunits en mi parlaven en valencià, tota la gent, i jo notava que era un valencià familiar, era un valencià fluid, era un valencià, però entre ells es parlaven en castellà. Tots, tots. Això és inconcebible. O sigui, això vol dir que la llengua està tocada, molt tocada. Per què? Perquè aquests adults parlen als seus fills en castellà. I les generacions, les que venen, és fonamental treballar en aquestes generacions. I si tu no transmetissis ni tan sols la llengua a nivell familiar, ja està perduda. O sigui, almenys nosaltres es va arribar encara a temps perquè n'hi havia molta transmissió familiar. Encara que tu eixis al carrer i parlaves en castellà, perquè tot el món parlava en castellà, però en les cases seguia parlant en valencià. Però jo crec que això ja estem en un moment, sobretot en algunes zones. Entonces s'ha d'implementar, s'ha de fer molt de treball per això normalitzar i reviscolar-ho, no? Jo crec que sí que és de veres que s'han perdut 20 anys, i 20 anys són molts anys, és una generació de no anar apostant per això. Entonces, claro, el meu desig, el que dius, pues a mi m'agradaria molt que l'educació valenciana, que l'escola pública fora realment en valencià, que el tema del plurilingüisme, que no neguem ni molt menys, però que hem de saber com s'aprenen les llengües i d'on hem de partir. I que partir d'esta llengua pròpia, aquesta llengua transmissora de cultura, d'històries, de dites, de forma de parlar, de forma d'expressar-nos, perquè la llengua al final el que significa és una manera de veure el món i de viure el món. Per això és tan important. I si es mor una llengua, és com si desapareix una espècie, absolutament. És una catàstrofe. I nosaltres, doncs encara, jo crec que encara s'està a temps, però sí que és de veres que no té la salut de ferro que m'agradaria que tinguera. Té una salut dèbil. Doncs bé, si pareix bé, amb aquesta reflexió acabem. Moltes gràcies per haver-nos atès. Gràcies a vosaltres. I sobretot, enhorabona pel reconeixement, també. Moltes gràcies per haver-me donat aquest reconeixement que bueno, jo estic absolutament... No m'ho acaba de creure, o sigui, realment pense que moltíssimes gràcies, que n'hi ha moltíssima gent que treballa, moltíssima gent que mereix reconeixements, i jo, clar, que ho agraeix moltíssim, i espero que servisca per això, per a que tot el món anem avançant i perquè la gent no perga mai l'esperança, la constància, i la vida mos va duent i hem de ser conseqüents en el que creem i el que pensem. Gràcies a vosaltres.